Apropem-nos és una xarxa de persones, entitats i serveis que té com a missió millorar la convivència i la qualitat de vida dels veïns i les veïnes del Poble Nou de Barcelona. Generem espais de convivència i coneixement entre els veïns. Impulsem xarxes d'ajuda mútua, de coneixement i contactes entre persones. Fomentem la participació dels ciutadans a la vida comunitària. Proporcionem eines i recursos als aturats per afavorir la seva capacitació, ocupabilitat i inserció sociolaboral. Des d'Apropem-nos donem informació, orientació i recolzament legal i social. Promovem espais d'aprenentatge d'idiomes, perquè la comunicació entre veïns és el primer pas per a construir una societat integradora i igualitària. Desenvolupem projectes que afavoreixen la salut, la inclusió i l'apoderament individual i col·lectiu de joves i dones. Treballa per millorar l'estat mental, físic i emocional de les persones grans que viuen soles i de les persones afectades per l'atur i la crisi. Col·labora amb aquest projecte de transformació social perquè tots junts podem fer un barri millor.